El temps continua el seu camí. És com la roda que no s'atura i ja tornem a ser el Nadal. El Nadal d'aquest any ve marcat, com ja fa uns mesos, per el problema de la pandèmia. Per tant, serà un Nadal diferent. No podrem fer moltes coses de les que estàvem habituats a nivell de família, a nivell de societat, a nivell d'església. Venim marcats per aquesta pandèmia que afecta a molts malalts, a moltes residències, als hospitals, a persones de risc. Tots ens hem de cuidar, però aquestes persones més que ningú. Malgrat tot, malgrat els entrebancs i la pandèmia, el sentit original del Nadal és sempre viu, es manté el sentit cristià. Pels cristians, el centre de Nadal és Jesús que neix a Betlem, en la pobresa, en la discreció i en l'anonimat. Els carrers ja fa dies que estan plens de llum. A casa solem guarnir el pessebre i posem una mica més de llum perquè sigui tot resplendent. I en el nostre cor n'hi ha de llum. Deixem en el nostre cor que brilli aquella llum de Jesús que ens porta joia, pau i germanor. No podem fer les coses com ens agradaria, sens dubte, però tots hem d'intentar ser responsables. No compliquem la vida a les altres persones. No els hi fem més difícils a aquelles persones que lluiten al costat dels malalts per alleujar-los, per curar-los, per guarir-los. Intentem evitar tot allò que pugui contagiar o evitar el ser contagiats. Intentem pensar les persones, els sanitaris, que potser no podran celebrar com celebraven sempre el Nadal a casa seva per poder atendre els més necessitats. Que tots plegats tinguem unes bones festes. Les noves tecnologies ens permetran seguir, potser des de casa, les celebracions tant de la missa, del dia de Nadal, com tots aquests dies sants. No podrem anar als pessebres vivents o als pastorets, però potser a través de la televisió podrem seguir d'altres anys o recordar altres moments. Tots plegats, doncs, que tinguem una bona festa i des d'aquí agrair ben fort, un gràcies ben fort i ben gran a tot el personal sanitari que continua treballant pels demés per alleugerir el sofriment i les penes que passen als altres. Bon Nadal i fins un altre any.